Quan vaig començar fa 5 anys enrere jo sol aquí, em van apaïsar 2 cops. Gràcies, sí. Després hi ha grups que no interessa que vingui algú que no és representant de cap partit ni associació i, entre cometes, es porta una mica el protagonisme. Però que fa 5 anys, quan vaig vindre sol aquí, vaig picar totes les portes de totes les organitzacions animalistes i ningú va vindre. És que vindre cada diumenge durant 5 anys és molt dur. I els cartells estan en anglès perquè una dada important, que m'agradaria que això sortissi, que el 85%, un promeig, són turistes. Ara no tants, però al juliol, a l'agost, la majoria són russos, que venen de Cambrils, Salou, al Maresme, que es porten, surten al cap de mitja una hora plorant, perquè es pensen que els venen la pel·lícula. I és veritat, el tòpic. A Espanya, toreros. La lluita entre el torero i l'home i la bèstia. Quan veuen que tot això és mentira, molts surten decebuts. Una gran majoria, altres que es queden fins al final. Això està subvencionat. Això, l'administració pública subvenciona això. Si té un aforo per 19.000 persones i no arriba ni a 3.000, com troben per pagar tot això? I aquí hi ha tota la península ibèrica. Vull dir, realment porten molts anys fent que la gent se mentalitze en una cosa que no és justa. Jo crec que el mateix que qualsevol tortura a qualsevol animal, esto es una tortura a un ser que no té un raonament per a realment defensar la seva postura.